constatació. I l'últim punt, molt ràpidament, i espero no cansar-vos gaire més, és un apunt sobre la balança fiscal, perquè també és un dels temes que se'n parla i molt. La idea és molt simple. Quants impostos paguen els residents en un territori a un govern d'àmbit superior, per exemple, a Catalunya, al govern central d'Espanya, Espanya a la Unió Europea, i quins recursos tornen en el territori. En el cas d'Espanya, doncs la despesa que torna al territori de Catalunya, doncs són les transferències pel finançament de la Generalitat, les transferències als ajuntaments, les subvencions a entitats, empreses, persones i l'exercici de les competències del govern central, sobretot infraestructures, però n'hi ha moltes altres també. I he de dir que és una pregunta legítima que té un interès per un cantó intrínsec de coneixement de quina és la incidència territorial de l'acció d'un govern. Val la pena conèixer, i se l'han preguntat molts governs des de fa molt de temps. Tots recordareu la frase aquella que diu: això no té sentit perquè les persones són les que paguen impostos i no els territoris. Però això, els que afirmen això, obliden, en la meva opinió, dues coses. Que els serveis en un estat com Espanya, la major part es donen per territoris, i obliden també que si un territori té consciència de comunitat, com és el cas de Catalunya, doncs voler conèixer i controlar directe o indirectament els fluxos fiscals que surten i els que ens arriben, doncs també té sentit. El càlcul està controvertit a Espanya. També m'agradaria recordar que quan hi ha hagut dades oficials ha sigut un govern socialista el que les ha donat. Per tant, podríem seguir reclamant més transparència al govern del Partit Popular. I del seu càlcul, què ens interessa del càlcul? Mireu, el signe, si és positiu o negatiu, això no ens interessa, perquè Catalunya clarament és negatiu. Per què? Perquè som una comunitat més rica que la mitjana. El dia que fóssim una comunitat més pobra que la mitjana, el signe seria positiu. No té. La magnitud, és a dir, és
és gran, és massa, és poc, contra les llegendes urbanes de que hi ha una norma, no n'hi ha cap. L'únic que es pot fer és comparar amb altres territoris. I jo crec que a Catalunya el sentiment de greuge hi és, perquè si comparem amb la Comunitat de Madrid o comparem amb el País Basc, doncs evidentment el nostre dèficit fiscal és més gran. No sé si és el just o el necessari, però és més gran que el d'altres, que són territoris semblants a nosaltres amb renda per habitant. També és important saber-ne l'evolució en el temps, la seva persistència. Bé, jo diria que Catalunya, més enllà del que es pugui estar passant aquests últims anys, fins al 2006-2007, amb variacions, ha estat més o menys constant. Per tant, podríem dir que hi ha un dèficit fiscal una mica estructural. I les raons de la seva magnitud, per què és això? Bé, la inèrcia de les estructures de l'Estat és molt gran i, per exemple, penseu que la disposició addicional tercera de l'Estatut no només cobreix mancances amb la infraestructura, sinó que és una manera de fer retornar diners en allò que interessa a Catalunya. I recordeu també que el PSC sempre hem dit que la millora del sistema de finançament del 2009 havia de tenir com a conseqüència una disminució del dèficit fiscal, que l'ha tingut, certament, però no fonamentàvem la necessitat d'un nou sistema amb aquest dèficit. Perquè hi ha una cosa que també és important de pensar en el tema de la balança fiscal, que Convergència sempre confon. Quan parlem de balança fiscal estem parlant de territori. I quan parlem de finançament de la Generalitat estem parlant d'un dels nivells de govern que actua en aquest territori. Són dues coses que estan relacionades, però no són les mateixes. A Convergència sempre li encanta jugar amb aquesta confusió. Bé, doncs, dos minuts per arribar al problema del 2009. Mireu, l'any 2007 és l'any en què més impostos es recapten a Espanya des de temps immemorials totes les administracions públiques. El 2008 cau la recaptació, però el 2009 s'ensorra.
i apareix amb força el dèficit, el deute, l'administració central, perquè va començar amb polítiques anticícliques, recordeu el planer, la necessitat de prestacions a l'atur, que es van disparar cap amunt, i les comunitats autònomes, perquè tenen una despesa en serveis d'educació, sanitat i serveis personals que és molt rígida. I per tant el nou model va entrar en el moment més dramàtic, per dir-ho així, de les finances públiques. Tot i així, i també s'ha recordat moltes vegades, Catalunya ha obtingut 2.400 milions d'euros més que els que hauria tingut si no hi hagués hagut el nou model, i per primera vegada a la història ens hem situat per sobre la mitjana. Hem mantingut l'ordinalitat. Però bé, si ho va anunciar el seu fracàs, de fet el va anunciar abans de que fos llei, perquè ja l'anunciava. Però hem topat amb la crisi i davant d'això doncs, hem de ser-ne conscients. És veritat que Catalunya necessita diners. Jo afirmaria que totes les comunitats autònomes necessiten més diners, perquè el servei de l'estat del benestar és exigent per mantenir-lo, o per no destrossar-lo. I més que mai, diguem-ne, s'han trobat a faltar mecanismes de coordinació on hi hagués voluntat realment d'entendre's. El PP només tenia interès en fer caure el govern Zapatero. CiU no sé si té cap interès en que res funcioni, no ho sé. Ha passat també que la Generalitat té un deute acumulat que la crisi ha fet molt difícil de refinançar, o que si s'ha refinançat, molt car, a tipus d'interès molt alt. Això augmenta els problemes. I després també és veritat que el model en si té alguns problemes. Crec que el problema principal és que vam avançar però no prou. És a dir, l'esquelet federal hi és allà dintre, però no es veu gaire. Està molt tapat, té molts constrenyiments. Ha resultat ser molt més obscur i abstrus del que ens semblava. S'han creat diversos fons, el de garantia, el de suficiència, el de competitivitat, que complica innecessàriament la comprensió
implementació del sistema que hauria de ser un sistema clar i senzill i que fóssim capaços tothom de captar el que significa. I per tant, i això és opinió meva, més que mai hem trobat a faltar els altres pilars de l'estat del benestar. Per exemple, hem trobat a faltar mecanismes de diàleg bilaterals i multilaterals honestos i sincers. A tot això s'hi ha afegit, diguem-ho així, el discurs oficial de Convergència s'ha vestit en les dificultats financeres de la Generalitat, que són significatives, de tresoreria i de finançament del deute, en incompliments del govern central, és veritat, no es va pagar la liquidació de la disposició addicional tercera del 2009 que s'havia de pagar a finals de l'any passat, 759 milions d'euros. En el pressupost d'aquest any tampoc apareix per enlloc. És veritat que continua havent-hi el dèficit fiscal territorial, això és una qüestió que si es va modificant es anirà modificant a poc a poc, no pot canviar d'un any per l'altre. S'hi ha afegit, per dir-ho així, el manifest poc interès del govern del PP en infraestructures importants de Catalunya, sigui la Sagrera, sigui el corredor mediterrani. S'hi ha afegit l'existència contínua del sistema foral, que continua recordant-nos que hi ha privilegis, i tot això ha fet que, bueno, un altre incompliment és un altre incompliment del govern central és la creació del Consorci per l'Agència Tributària de Catalunya. L'Estatut diu que en el termini de 2 anys s'ha de fer, no s'ha fet. És a dir, hi ha un caldo de cultiu que si es remena adequadament i si s'atia, doncs pot ajudar a fer concloure, que és el que fa Convergència, que fa falta una altra cosa. Una cosa que és una nebulosa, perquè Convergència ni diu pacte fiscal, però no s'ha mullat mai, i que només consisteix en que es necessiten més diners per Catalunya a partir del control i l'apropiació de tots els